Bon dia, som aquí amb la Patrícia, que és membre de DocuEdu, una plataforma superinteressant que profunditzarem una miqueta en què consisteix. Perdoneu-me, tinc una veu terrible, encostipada, però tirarem endavant amb el que hi ha. Avui intentarem, suposo que, arreglar el món, o com a mínim arreglar l'educació, en 10 minutets de tertúlia. Hola Patrícia, com estàs? Hola, què tal? Doncs molt bé, encantada d'estar aquí amb tu i poder xerrar sobre temes que ens interessen a les dues. I tant. Doncs això, avui parlarem una miqueta de l'educació i de tares que hi ha en el sistema educatiu sobretot i que potser podríem mirar d'intentar canviar. Potser farem alguna proposta, a veure què surri, què funciona. Jo he de dir que el meu contacte amb la docència des de la perspectiva d'un professor ha sigut fonamentalment des del màster, el màster d'educació al professorat, que és bàsicament el que et permet fer el salt a un institut des de la carrera que hagis estudiat i ser professor de secundària. I m'he adonat que el problema principal és que tot és molt teòric. O sigui, les classes que rebem en realitat són unes bases teòriques que potser portar-les a la pràctica és molt inviable o potser no ens expliquen exactament com fer-ho. I l'altra cosa que m'he trobat és que potser es focalitza molt en conceptes d'història, conceptes de psicologia, que està superbé poder entendre com funciona la psicologia d'un adolescent o d'un nen, però el tema d'ensenyar la matèria potser queda com una miqueta coix, penjat. No sé què en penses tu. Bueno, és veritat que a la universitat el treball que es fa a l'educació, per així dir-ho, inicial, no?, del professorat, es basa en una part teòrica com per donar referència d'on partim. I també, per una altra banda, hi ha moltes realitats que són dificilíssimes de posar en referència per poder donar resposta a totes les necessitats que en realitat necessitem, no?, en el món educatiu. Però és veritat que el treball i el sobreesforç, no?, a nivell individual i vocacional del mestre, tant de primària com de secundària, és individual i confiem molt en que ho faran a la pràctica. I sí que cal un replantejament, no?, de tota aquesta estructura. Centrant-me en el tema del màster, potser fer més pràctiques en centres més diversos i menys teoria, potser només amb això ja ens trobaríem en casos diversos. Sí, no, està clar que això donaria una altra perspectiva, no?, de la realitat. Exacte. Jo, a banda de treballar a DOCUA, treballo a la universitat i soc professora justament de pedagogia i de mestre, del grau de mestre. I és veritat que ens trobem amb això, amb realitats molt diverses, també amb professorat molt divers dins de la pròpia carrera, que dona idees, no?, i perspectives molt diferents, més actualitzades, més teòriques, més històriques, que potser és interessant, però s'hauria d'equilibrar això amb la realitat de la pràctica actual. Ara que dius perspectiva històrica, sí que és cert que una imatge que he vist fer servir més d'un cop és la de comparar un cotxe de fa 150 anys amb un cotxe actual. És evident que hi ha hagut una evolució, que la societat ha canviat, i en canvi compares la imatge d'una aula de fa 150 anys i una aula actual i són pràcticament iguals. Sí, és veritat. Això potser sembla que hauria de canviar a simple vista, però no sé si realment està canviant, si s'estan fent molts canvis des de l'àmbit legislatiu, no parem de canviar de lleis educatives, però no sé si els canvis realment en l'essència s'estan fent. No sé què en penses. Els canvis són necessaris per posar-nos en context, no?, amb el dia d'avui, no amb fa 150 anys. La realitat és molt diferent, però és veritat que hi ha molts plantejaments de per on començar els canvis, no?, a nivell més essencial, com deies, amb el tema dels noms. Ara estem parlant d'aspectes com els sabers, el tema més competencial, el tema de situacions d'aprenentatge, no? En canvi, abans parlàvem de continguts, d'objectius únicament d'aprenentatge. Aquest és un canvi que ha d'anar acompanyat també en tot el context, no?, Tu has posat l'exemple de la classe, i la classe podria ser un exemple ja no només a nivell de taules i cadires i la pissarra, sinó també totes les eines que podem fer servir per poder donar resposta a la necessitat i a la realitat que es troben els nens i nenes en el món d'avui, no? Sí que cal un canvi, però és veritat que no tothom estem preparats per fer-ho en el mateix ordre. Llavors s'ha de començar per algun lloc. El que unifica, entenc, que són les lleis, no?, com deies. Llavors és aquí on ara estan empeitant amb el canvi real. I suposo que també una limitació important pel canvi és la manca de recursos. O sigui, sí que és veritat que si tinguéssim més diners i més espais, potser l'educació ideal no seria la que és actualment. Jo sostinc que potser falta vocació en certs professors, però potser també és veritat que
la vocació seria molt més fàcil que sortís si els professors tinguessin el temps necessari per fer la feina que necessiten. El sistema tal com està organitzat potser destina molt de temps a la formació dels professors en cursos que potser no són els ideals. Sí, està clar que una de les qüestions, per exemple, a primària, que és on nosaltres treballem principalment, el tema vocacional no és el problema principal, però sí que la manca de temps, no? O l'excés de tasques és el que segurament provoca la incapacitat de generar els canvis o d'avançar en el ritme que realment tant els professors i professores com l'escola a nivell com a entitat volen, no? Esclar, comentes que potser a primària hi ha més vocació, potser a secundària no n'hi ha tanta, però a part potser ens trobem que les persones que entren a secundària no tenen aquesta base com a docents, perquè bàsicament l'únic lloc per on han passat ha sigut per un màster d'1 any en què se simplifica tot. I, esclar, el fet de fer tantes tasques potser no permet arribar a la formació necessària per exercir la seva feina, penso. És veritat que segurament hi ha un sobreesforç perquè al final el professorat de secundària és especialista, no? I el que ha de fer és com aquesta part més d'especialització pedagògica, que com tu dius, doncs passen a través d'un màster i segurament les tasques que han d'implicar-li amb ell a nivell pedagògiques, didàctiques, són molt més inversives que les de primària, està clar. Sí, suposo. Al final és una qüestió també de recursos, de temps. El temps és un recurs molt important al cap i a la fi. Totalment. Un altre canvi que es veu amb la imatge de la comparació d'un cotxe de fa 150 anys amb un cotxe actual és que la tecnologia ha viscut un auge innegable i això no podem deixar-ho de banda, o sigui, això d'entrar a les aules, perquè al cap i a la fi l'educació ha de permetre que un alumne estigui preparat per la vida, entre altres coses. No hi ha pràcticament cap feina actualment en què una persona no hagi de gestionar coses des d'un ordinador o des d'un mòbil, com a mínim. Per tant, penso que la tecnologia és important que entri i des de DocuEdu això ho permeteu. Permeteu una via d'entrada bastant natural de la tecnologia dintre de l'aula. Sí, en realitat, al final, com tu bé deies, l'entrada de la tecnologia dins de tot l'àmbit, tots els àmbits en realitat, no només l'educatiu, com bé has dit, ha de ser algo natural, ha de ser algo que en realitat els hi doni eines, recursos i els hi faci competents, justament, no? Estem treballant o estem parlant d'això. Deies, al final, l'educació ha de preparar els nens i nenes a ser adults, no? En un futur, però en realitat els ha de preparar per ser nens i nenes en el món que vivim. Per tant, s'ha de poder viure i s'ha de poder treballar de forma natural, però també de forma recursiva. I sí, des de DocuEdu estem treballant amb el nostre producte per poder donar aquesta part més manipulativa, més de quadern, no? Una mica de, entre cometes, de tota la vida, i aquesta part tecnològica a partir del videojoc. I jo trobo que és molt interessant perquè potser no demonitzeu el sistema tradicional, que potser és un parany en el qual l'hem caigut més d'un cop, però d'altra banda no obvieu la tecnologia i tampoc obvieu el joc. O sigui, és bastant important que els alumnes s'ho passin bé per aprendre. I en aquest cas, doncs, ostres, introduïu el joc i no el joc exactament, que potser tots ens hem trobat en una oca de l'ortografia o alguna cosa així, en un joc de taula que camuflava un exercici i tothom veia que en realitat era un exercici fet en rotllana per a poqueta cosa més. Jo crec que en aquest cas heu aconseguit introduir els videojocs i que siguin una font motivadora. Ostres, penso que, per exemple, l'ortografia, que és una cosa purament memorística, o sigui que tu has de memoritzar unes regles, has de memoritzar com s'escriuen unes paraules i prou, el fet de memoritzar és bastant avorrit. Fer-ho des d'un videojoc trobo que pot motivar molt els alumnes. Sí, nosaltres hem agafat les idees que respecten el procés d'aprenentatge de forma positiva i òptima. La ludificació al final agafa la neurociència com a referent per optimitzar aquest procés d'aprenentatge. I és molt més fàcil dosificar els continguts, el treball, els sabers, no? I les competències a través d'algo que els hi agrada a l'alumnat, que no algo que sigui memorístic, que sigui per, deixa'm dir-ho així, vomitar, no? Uns continguts i demostrar que els sé en el moment que els haig de demostrar, sinó que els sé perquè els necessito saber per poder avançar en el videojoc, no? Com és en el nostre cas. Exacte. De fet, així com a anècdota, jo em vaig aprendre, a veure, jo com tothom em vaig estudiar les comarques i les capitals de Catalunya a l'escola, però les vaig oblidar segurament el dia després de l'examen, i com les he recuperat i les he fixat dintre del meu cap ha sigut jugant, o sigui que penso que aquesta mena de recursos haurien de ser molt benvinguts i per això
estic molt agraïda que existeixi Educoedu i que m'hagueu proposat fer aquesta col·laboració. Ara potser hauríem d'anar tancant aquest blog, però tot i així no tanquem del tot perquè ens veurem al meu canal, el canal de Filòloga de Guàrdia. Ja posarem l'enllaç de la continuació d'aquesta conversa en què estem arreglant el món. Ho deixem a la caixeta de descripció i seguim allí, si et sembla. Vale, genial. Molt bé, doncs Gràcies. fins ara.